Aquí hace calor, cierto. Se está bien, pero va a hacer calor. Vale, estoy en directo. Buen día. Buen día a todos, buen día a totes. Anem esperant una mica a que vagi entrant la gent i comencem. Bon dia, Suso. Bon dia, Isabel, bon dia, Enric. Què tal, com va? Tot bé? Bona foto, sí. És de veres. Tot bé, s'escolta bé, no? Sí? És que avui m'he canviat d'habitació, Isabel. Molt bé, ara... Ara en 5 minuts comencem, que se vagi connectant la gent. Perfecte, Isabel. Val, molt bé. Vale, les 12 comencem. Bon dia, Tafol. Bon dia, Enric. Bon dia, què tal? Tot bé, i tu què tal? Molt bé, així en casa. A veure què me pregunteu. Tenim moltes preguntes. Bé, intentaré tindre moltes respostes. Què tal, com està la família? Bé, molt bé. Mira, doncs com totes les famílies, així en casa, fent els deures que els envien i aquestes coses, però bé, bé. Ara que poden eixir, ja, doncs millor. Sí. I el confinament, el més estricte, què tal? A mi és que el més estricte va pillar en l'hospital, perquè van operar ma mare i vaig estar allí, no?
Bueno, tot bé, tot de categoria, però clar, me va pillar allí a l'hospital. Recorde que els últims dies no em deixen eixir de l'habitació, però bé, llevant d'això, pues, bé, pues, no res en casa, el més estricte que fèiem tots, anar a comprar ja a casa i ja està. Clar, pues, alegro-me. I el tema cultural, què tal ho veus ara després del confinament? O sigui, sabem que tu ets programador cultural i tal, i tu què penses? Bé, jo crec que se reprendrà, evidentment, amb mesures de seguretat, aforaments limitats, i se reprendrà, de fet, bueno, biblioteques, museus, arxius històrics, ja han obert. I hi ha institucions públiques com l'Institut Valencià de Cultura o d'altres que ja tenen programació a l'estiu. Sí. Jo crec que a partir de l'estiu, ja dic, amb mesures de seguretat i aforaments limitats, però ja se m'emprendrà. Bé, home, jo tinc ganes ja. Tinc ganes de la biblioteca. Molt bé, doncs entrem ja directament en matèria. Has somiat amb la conyoga este confinament o què? Sí, bueno, de fet, esta nit he somiat en Villagrasa. No? Ja en parlarem ell i jo, però sí. Que anàvem al concurs de castells amb els bordegassos. No sé si això significarà algo, serà alguna cosa premonitora, però sí. Però sí, sí. I què tal? Com hagués sigut el confinament sense la conyoga? Evidentment, no tan divertit. Perquè, vamos, la programació d'activitats de la conyoga ha sigut molt gran. O sigui, és que tots els dies hi havia alguna activitat per a totes les edats. Sí. I la veritat és que molt bé. O sigui, hauria sigut molt, molt diferent sense la conyoga. Totalment diferent. Sí. I el tema de el futur de la conyoga i les muixerangues, què tal? Perquè en el tema este tots sabem que el tema contacte físic, molt complicat. Sí, és complicat. És tindre paciència i quan se puga se reprendrà una altra vegada l'activitat muixeranguera. De fet, l'altre dia vam presentar el protocol de retorn a l'activitat que l'ha fet la federació. I el que diem ahir és això, que mentre hi hagi distàncies de seguretat no podrem fer res. No podem fer res de contacte, res d'assajar o actuar. Però sí que se poden fer moltes altres coses, sobretot tot allò relatiu a activitats socials, culturals, etc. Sí que se poden anar fent i anar preparant-nos per al retorn. Jo confio en que sí, que això anirà millor i que quan no ens donem compte ja estarem una altra vegada en els locals d'assaig i en les places. Sí, i més o menys dins de quan serà. Perquè és que jo personalment tinc moltes ganes ja. Sí, totes i tots tenim moltes ganes. No puc dir-ho. Si no ho saben ni els experts, jo menys encara. Jo podria dir una data per dir-la. Sí. Llavors si sona la flauta, però no puc dir-ho. I tu creus que hi ha temporada muixeranguera esta temporada o no? Perquè, clar, els aplecs tant dels ports com de Penyagolosa s'han suspès. Jo enguany crec que no n'hi haurà, ja. No n'hi haurà aplec de, aplecs, no n'hi haurà activitat muixeranguera. Potser a millor a finals d'any, segons com vaig evolucionant la Covid, però doncs, ho veig complicat. I com veies la conyoga abans d'aturar l'activitat per la Covid-19? Perquè, clar, de moment, personalment crec que estàvem molt bé, però, clar, amb la tallada d'això de la Covid, doncs, s'ha acabat directament. Bé, jo els assajos jo la veia molt potenta. O sigui, sí. La veritat és que portava una velocitat de creuer cap a la trobada impressionant. Anava molt, molt bé. Les figures, les proves que estaven fent-se, la gent molt enxufada. Sí. No sé, com coneixem a la conyoga per a les grans ocasions. El que jo dic és assajos prussians. Això és que acabes baldat i acabes baldat però molt satisfet. Sí. Jo la veia molt bé a la conyoga. No sé al final com haguera eixit la trobada, perquè al final és com tot, és com obrir un meló. Hasta que no vas a la plaça no saps com t'eix. Però el que eren les proves que anaven a fer-se i tal, jo la veia molt bé. Sí, realment. Una pena, però ho deixarem. Totalment. Tot el que hem fet farà poso. Ahí s'ha quedat. Sí, però és el que deia. O sigui, és que ens va pillar el tema del confinament una setmana abans de la trobada. I jo a la colla molt unida i molt preparada.
Sí, molt conscienciada, amb la gent, vamos, tenia les coses clares, Sí. les proves que anaven fent-se i les, vamos, de fet hi ha vídeos per ahí, algun n'hem vist, ho veiem, que la cosa Sí. anava molt, molt bé, anava molt en seriós. ¿Qué més? ¿Com creus que estarà la colla de tot el confinament i tal? Quan tornem, vols dir? Sí, exacte. Bueno, jo crec que bé, de fet, els comentaris de la gent són tots el món és que té moltes ganes de tornar, que té ganes de mantenir l'activitat. A més, ens tocarà ficar-nos una miqueta en forma, però Sí. el conyoga fit haurà d'aparèixer abans. Però sí, jo crec que anirà bé i ja t'ho dic, per les xarxes socials s'ha mantingut molt el contacte Sí. i els comentaris de la gent quan parles amb tots, totes i tots, de diferents edats, inclús xicalla i dalt, és que tots tenen moltíssimes ganes de tornar. Sí, de fet, se nota ja la tensió de voler tornar. Jo personalment, per exemple. Sí, jo també tinc ganes d'anar. Sí. I sabem que ets president de la Federació de Muixerangues del país, Valencià. I la diferència que n'hi ha entre ser president de la Conlloga, com eres abans, ara ser president de la Federació, com ha estat? Jo sempre he dit que almenys la meva sensació, que el dia a dia d'una colla és molta més feina, és estar molt més damunt de l'activitat. Evidentment, bueno, abans de que vingui el coronavirus i el confinament i tot això, Sí. el que implicava ser president de la federació era el quilometratge. No és el mateix estar en la teua ciutat que reunions de punta a punta del territori. Sí. I sempre dic que el meu cotxe té un botó que tu l'apretes i me portava directament al Genesí. Llevant d'això, bé, vamos, jo dic, el dia a dia d'una colla jo crec que és més, implica més. Evidentment, la magnitud de la federació és molt més gran, que perquè al final són 22 colles, Sí. que el d'una colla, però dic, el dia a dia, sempre, a mi almenys, sempre m'ha paregut que era més pesat el ser president d'una colla. I a veure, s'està preparant la tornada de l'activitat muixeranguera per part de la federació com. Sí, bueno, per part de la federació, el que te comentava abans, s'ha presentat ja el protocol de retorn a l'activitat muixeranguera, Sí. que el que han fet és, han vist que l'activitat d'una colla és diferents nivells que implica això, nivell social, nivell psicològic, nivell físic, sanitari, inclús la Sí. part de xicalla, i aquests diferents nivells, què podem fer dins d'aquests nivells en cada una de les fases? És a dir, doncs, en les fases 1, 2, 3, en aquesta mare, quins tipus d'activitats se poden fer i quines no? En la que anomenen la nova normalitat, què és el que podrem fer i què és el que no? I després ja, quan ja no n'hi ha gent, el que nosaltres hem anomenat és fases sense distància de seguretat. Doncs ahir podrem ja anar fent. La cosa és un retorn progressiu, a poc, a l'activitat fins que puguem ja tornar a actuacions i assajos com veníem fent-los habitualment. Mentrestant, aquest protocol, a més, no sols implicava a les colles, sinó que també implicava també a la mateixa federació, com a que ens fiquem deures, doncs, per exemple, creació d'un grup d'interxicalla, creació de la realització de jornades virtuals, tècniques i una sèrie d'activitats que anirem fent a poc fins que puguem ja mantenir l'activitat, diguem-ne, més normal. Comenta per ací, Isabel, respecte al tema de president, que què vindrà després si president d'una comunitat de veïns. Pues no t'estranyi, perquè crec que ens toca a nosaltres. En la meva comunitat de veïns va passant de pis a pis i crec que la pròxima ens toca a nosaltres. No sé si seré jo o serà Sàlvia, la meva companya, però vamos, ens toca a nosaltres. Dins de poc, ja. I després del tema de confinament, tu
un gran aplec mucho de totes les colles. És una idea que s'ha llançat per les xarxes, està corre per ahí. Sí. És una idea. I sempre que les mesures sanitàries ens ho permeten, ens ho podem plantejar tot. Hombre, jo crec que no sé si un no sé si un aplec, diguem-ne, així a lo grande, però que sé, alguna, crec que sigui alguna cosa simbòlica. Per exemple, que se va fer quan se va ficar la placa del quilòmetre zero al Gemesí. Sí, i si ens ho permeten un aplec, mira, podria ser una possibilitat. Estaria molt guai, sincerament. Sí. Sí. Mirar totes les colles en un mateix aplec i fer una actuació gran seria molt, molt espectacular. Sí, sí. Estaria bé. Més seria una manera com de reivindicar-nos de que estem ahí, de que continuem. Sí. Sí. A veure, què més? Tu com vas entrar a la colla, a la conyoga? Doncs jo soc d'aquest grupet que va anar a la primera reunió que van fer al Casal de Jaume I, que siguem una dotzena de persones. Recordo que estava Enric Porcar, estava Mamen, estava Ferran Puig, crec que Irene també, però sí, això, més o menys una dotzena. Va llançar per xarxes que s'estava creant la colla. No era la primera vegada que sonava, de fet ja havia sonat alguna vegada, havia hagut algun intent anterior, però no havia arribat a quallar. I això, jo vaig anar a aquella reunió a veure què tal, sí. I això, se va decidir tirar endavant el projecte. Recordo que es van ficar en contacte en la gent del GMSI i del Camp de Túria, que són els primers que van vindre a tirar-nos una maneta. I això, ahir van començar els primers assajos i a poc van anar creixent. Sí, poquet a poquet, sí. Fins ara una gran colla. Sí. El millor record que tens de la conyoga? Uf, records molts. Jo en això soc, l'altre dia quan li vau preguntar a Borjo, vaig pensar com ell, no n'hi ha només un únic record. Sí. Jo recordo, sí, l'homenatge a València, el passadís per entrar a l'arena, que es van fer les colles, la primera figura de cinc, sí. Però també recordo un fadrí que van fer en el Festival de Danses de la Corona d'Aragó, que feia molt de temps que no ens eixia, sí. Perquè es faltava confiança, i ahir vam recuperar la confiança i vam poder fer-lo. Recordo també, per això, molts aplecs, la primera Tomasina, ja no a plaça, sinó la primera Tomasina en el cau, també la recordo molt emocionant. No sé, per supost el Gemesí, l'actuació del Gemesí. No sé, totes aquestes actuacions. No? I després també molts records lligats a la meva família com a membres de la conyoga, clar. Les primeres figures de quatre dels meus fills, sí. Ja com a alçadora, per exemple, o una palmera que van fer a Xàtiva, en un fill d'alçador, no sé, aquestes cosetes. Clar, és que jo porto molt poc de temps, portaré... no arriba a 2 anys, ja tinc bons records. O sigui, tu que portes al principi, no vull ni imaginar-me. Sí, molts. Jo sé, les trobades d'Alacant, que sempre són especials, sí. L'aplec de Cinc Torres, que va ser com dir, bueno, estem així, estem drets. No sé, aquestes coses jo les recordo amb molt, molta emoció. Sí. M'alegra. I de Can ja, festarangues a tope, la inauguració del cau... Sí. Uf. Ostres, estarà la inauguració del cau. Sí, festa a tope. I això, parlant de festa, festaranga o borrasca? Jo, com a conyoguer, festaranga. La borrasca, com dic, la borrasca és la festa que fem després de la trobada i jo crec que ahir arribem ja molt cansats. Sí. És un dia molt, molt intens. Comencem prompte. Jo, de fet, crec que algú va preguntar si hi hagut alguna mania aquest dia. Jo el que faig és dels primers en casa, agarre i me'n vaig a la plaça d'Hort dels Corders a veure què tal està allí. I moltes vegades coincidís que en algun que altre també de la conyoga. Recordo algun any a Nacho, a Tàfol, a Carmina,
I això, estem per allí i després nosaltres torna a casa, agarra els trastos i ja al puesto. Una actuació especial que tingues. Pues el que te diia, moltes, no sé, però especial, sí, possiblement la del Gemesí, que va ser per tot el que implica anar al Gemesí, actuar amb les dues colles del quilòmetre zero, i no sé, molts aplecs per mi són molt, molt importants. La trobada, la diada que vam anar als Bordegassos, també, que implica també Germanor amb la colla germana del nord. No sé, hi ha moltes actuacions que són molt especials. Jo dic, també a mi és una barbaritat dir-ho i queda molt, molt tòpic de que totes les actuacions de la Conlloga són especials, però tenen alguna coseta totes, inclús les senzilles. Recorde una senyeta en el Festa Nadal, se diu, el dolç. No recordo com se deia, que es va fer en el museu, en el Palau de la Festa. Sí. No sé, coses molt senzilles, però que, vamos, per mi que eren molt, molt emotives. Sí, jo dic que des que sigues alguna cosa especial. Sí. I el primer que faràs quan arribes al cau? Uf, no ho sé. Com va dir Mireia, abraçar-me a la primera persona que veja, si és que se pot fer això. Si no, Sí. pues, cosa farem. Imagina que arreglo seguit netejar, perquè crec que el primer que haurem de fer quan entrem al cau serà una neteja general. Sí, tocarà. Sí. Ahora, pero sí, tengo una pregunta de Marc Adam, de la Nova, Marc. del GMSI. Una salutación para él. Pregunta que quin organigrama té la federació i com està estructurada. Sí, la federació té l'òrgan suprem de decisió, que és l'Assemblea General, en el qual estan representades totes les colles, i a més pot assistir i intervindre qualsevol muixeranguer o muixeranguera membre d'una d'aquestes colles. Sí. Després estaria actualment la Junta General, que seria una espècie d'òrgan de govern en el qual representades les colles únicament. I després n'hi ha una sèrie estarien tres òrgans més, un seria la Comissió de Garanties, Sí. l'Àrea Tècnica i la Junta Permanent, que està formada actualment per 11 membres i que són escollits per les colles. Se presenta una candidatura i s'escullen, també igual que els altres òrgans. I després hi ha una sèrie de grups de treball, que actualment n'hi ha sanitari, n'hi ha s'està formant un de Xicalla, Sí. un de reforma dels estatuts, que són per a treballar un assumpte concret. A grans trets seria este l'organigrama de la federació. Sí, l'estructura de la federació. Bé. Que avui tenim poca gent. Sí, tanto ja les platges, lògic. Sembla que sí. A veure, què més? Però així mos diu Rubén Pardo que eres president de la Vella. Ui, no sé, crec que n'hi havia un president de la Vella. Però per qui no ho sàpiga, la Vella és aquelles persones que som els pares i mares de la Xicalla. Seríem el senat, no?, de la Conlloga. Los hombres sabios y mujeres sabias. Però sí que n'hi havia un president o una presidenta. Crec que era Mamen, però no estic segur. Pues mira, ara ho eres tu. Ah, pues mira. Sembla que sí. Per designació. Pues bé. Diu per ací Suso Forte, que portes giratòries no. Nosaltres no som de portes giratòries, nosaltres sempre de cara. Bé. Pues sembla que avui no tenen moltes preguntes, els espectadors. No, no n'hi ha... Sí, que estaran tots en la platja perquè a més fa molt bon dia. Sí, això és de veres. I ja veig, bueno, ja veig, normal. Ara que ja podem eixir, ja podem anar a la platja, és lògic. Doncs bé. I què tal, com va anar el protocol que vau fer a la federació?
Bé, vam fer una presentació en l'equip que està treballant-lo. Estava format també per Aina Oltra, de la Moixiganga d'Alacant, Sí. per Isabel Murrio, de la Conyoga. Estava jo també. I vam fer una presentació dels diferents aspectes que hi ha en el protocol, amb prou representació de pràcticament totes les colles. Es van fer preguntes, es van fer dubtes i el text va anar molt bé. Sempre el tema de comunicar-ho directament a les colles responsables que van al final aplicar-lo, sempre va bé. Pregunta per a Isabel, quin paper ha tingut la federació en aquests temps de crisi sanitària? Bueno, el paper de la federació sempre ha sigut molt de cautela i d'evitar, seguir sempre les instruccions que han sigut de les autoritats sanitàries. Al final estem en una crisi sanitària amb ramificacions socials i econòmiques evidents, però que el que ens afecta a nosaltres per la nostra activitat és la part més sanitària. I el que va fer la federació en un primer moment va ser recomanar no que no se fera l'activitat muixeranguera pròpia d'actuacions i assajos, i després ja vam demanar que les colles que deixaren de fer això mentre durara l'actual pandèmia. I en ello estamos. En paral·lel a això, s'ha elaborat el protocol i s'ha ficat en marxa alguns grups de treball o s'ha ficat en marxa o se ficaran en marxa en les pròximes setmanes. Pregunta Suso que com te sents fent de baix. Pressionat, però bé, m'agrada molt. Bé, bé. És allí, no? Hi ha un llibre, d'Oran Pit, crec que se diu, no me'n recorde. El cas és que diu que és allà baix, a Galeres, és on se sent més el castell, perquè és un llibre sobre castells, però el castell nostre seria on se senten més les muixerangues. També és la pressió. Comenten també per així si has de tindre barba. Això ho va dir algú. De fet, en la conyoga la majoria de baixos tenim barba. Ah, sí, és de sí. O pregunta Rubén Pardo, que justament no té. No en té. Bueno, també tenim dones baixes que no Sí. tenen barba. Però sí. Vale, pregunta Isabel també si proposa que les properes entrevistes les feu a un xiringuito de la playa. Tot se pot fer. Bueno, en estiu la conyoga sempre ha fet assajos a la platja. Ah, Podríem fer entrevistes a la platja, sí. per què O en no? alguna alqueria. També. Vale, torna a preguntar Marc Adam de la Nova, si què ha aportat la federació al món muixeranguer. Jo crec que el primer que ha aportat ha sigut ficar en contacte les colles. Moltes colles, de fet, no se coneixien entre elles, molta gent. Després el que estem fent sobretot ara és el tema de anar donant-li repercussió i promoció al fet muixeranguer. I després, això ja és més subtil i a mi o sigui, també la meva idea, però parlant amb altra gent també ho pensen, com a que s'ha unificat més la manera de fer les coses. Evidentment, cada colla té la seva idiosincràsia i les seves maneres de treballar. Però si veiem la manera de fer les coses, de bastir figures, inclús les mateixes figures que se fan i tal, crec que s'ha unificat molt la manera de treballar. També perquè ha hagut un intercanvi d'idees i d'experiències que és sempre enriquidor. Diuen per així que podríem assajar en alguna séquia. No sé qui aranga, ja sé. Séquia aranga. Una alqueria a la platja que diu Suso també, que jo ho veig molt bé. I per Vale, què? Sí. tot és factible, sí. Vale, tinc una pregunta així del teu fill, de Martí. Que quantes colles n'hi ha al País Valencià? Doncs federades hi ha 22. No federades hi han dos, tres, si no recorde. Més després, dos o tres festes, diguem-ne, de colles tradicionals, que siguin el Ball des Varetes del Forcall, la Mojiganga de Titaguas o els Dansants de Peníscola, que tampoc formen part. Però federades 22. Sí.
I després hi ha unes quantes que no estan actives i que a veure si s'activen. Tenim una altra pregunta per ací, de Fet al País. Què t'agrada més i què t'agrada menys de les colles del nord en comparació amb les muixerangues? Suposo que es refereix als castellers, Sí, exacte. a les colles castelleres. M'agraden moltes coses, moltes, la veritat, i crec que hi ha moltes coses que podem aprendre. Evidentment, el fet que siguin una manifestació cultural de la cultura popular catalana molt reconeguda, mentre que encara no són tan conegudes al nostre país, la difusió que tenen a tot el país, nosaltres comencem a tindre-ho, però encara no tenim eixe mapa, ens porten ells molts més anys que nosaltres, la seva repercussió mediàtica, que nosaltres comencem a tindre, però encara no tenim. I què no m'agrada? Possiblement la part que tenen de competició, que nosaltres això no ho tenim, però evidentment que no m'agrada a mi no significa res, eh? No m'agrada per a les buixarangues. Pels castells, forma part de la seva idiosincràsia i, per tant, bé, de fet, jo sóc anar al concurs de castells sempre que, en els últims anys, sempre no m'ha faltat cap any. Sí, el concurs de Castell, de fet, és un dels actes que a mi més m'agrada, perquè és veure totes les colles competint entre elles i cada volta ho fan millor. A més, són figures, és espectacular, és un Sí. espectacle, és magnífic. De fet, a mi m'agradaria... Estava pensant este any d'anar, però tal i com està la cosa, no sé jo. L'altre dia vaig dir, l'altre dia ahir mateix, un article que es deia que de moment l'organització del concurs de castells es tirava avant, que de moment no es plantejaven l'ajornar-lo, Sí, que se donaven un temps per a prendre la decisió. Sí, també estaven parlant de igual si ho fan en reduir les colles, el nombre de colles. Però no sé com serà la cosa final. No sé, és una decisió que prendran. Nosaltres, si podem, anirem i ja està. Sí. A títol individual, evidentment, no la colla. Pues bé, de moment, per ací, diu Fet al País que gràcies per la resposta. Gràcies a ells per estar així. I bé, de moment ja està. No diuen res més. Bé, doncs, crec jo que acabem l'entrevista perquè no diuen res més. Tanquem la paradeta. Sí, perquè no comenten res més la gent. Doncs bé, Enric, moltes gràcies. No, res, gràcies a vosaltres. Ah, ara, Isabel. Comenta, Isabel, si durant un dia no existira el coronavirus, què faries? Uf, no ho sé. Un dia només. És que hi ha tantes coses que no puc fer que en un dia no m'he donat temps. Una setmana, per exemple. Home, si poguérem anar a assajar, per la part de les muixerangues que implica, però també anar a molts altres llocs, quedar amb molta gent que actualment no pots quedar, doncs, aquestes coses que... Les coses que fèiem abans normalment, que no ens enteràvem i que ara no podem fer perquè està el coronavirus, doncs tornar-les a fer. La veritat és que estaria molt bé. Tindre una setmana ahí marcada, sí, estaria molt guai. Però dic, al final passa ja la setmana i estaríem igual, o sigui que Sí. esperem Pregunta. que passe pront i poder fer aquestes coses. Sí. Això esperem. Pregunta Signia Flors. Que quina activitat és la que més t'agrada de la vella? De la vella, home, la calçotada. Home, per favor. La calçotada. En moro. Tenim una altra de Marc Adam que pregunta quin objectiu té la federació, té marcat la federació. Actualment també el coronavirus, supose.
Sí. Pues intentar, sobretot, bueno, els objectius generals que ja venen marcats de la federació, de coordinar les colles i representar-les una única veu davant de les institucions. I actualment seria el que portem en marxa, seria, per una banda, la reforma dels estatuts i, per una altra, es tornarà a signar el conveni amb l'Institut Valencià de Cultura, que són els dos grans reptes que tenim actualment. Això i alguna altra cosa més, com per exemple un treball d'investigació sobre l'embogiment de la Gènesi abans del 73 i tal. I després, sobretot, el tema d'intentar guiar a les colles en este procés que estem tenint, que la veritat és que ens ha pillat a tots a contrapeu el procés del coronavirus, la pandèmia. Comenta Isabel que no li donem temps a escriure per a pensar i escriure. Anem molt ràpid avui. Vale, penses que després d'aquesta crisi hi haurà un baixó del món muixeranguer? Pregunta Isabel. O, pel contrari, es veurà reforçat. Jo confio que se veja reforçat. Dic, jo veig molta gent de moltes ganes de m'emprendre ja si pogueren l'activitat. Perquè hem de ser cautes i anar en els peus de plom, perquè és una situació que és complicada i per la nostra manera de... Per les característiques pròpies de la nostra activitat, Sí. podríem ser un focus de risc si no ens agafem les coses seriosament. Però jo crec que pot eixir reforçada. De fet, crec que era el mateix Marc Adam en la reunió de l'altre dia, en la presentació del protocol, va dir que ara hem d'aprofitar aquests temps per a créixer, no en altura, perquè no podem, però sí en ample, és expandir la base social de Sí. les colles. I si ens ho prenem seriosament i fem les coses ben fetes, jo crec que podem fer-ho. Sí, totalment. Torno a preguntar, Signia Flors, Sergio Parra, Sí, jo tinc si més por que una trona, sí. sobre una pregunta que li van fer ahir a la xicalla, a Héctor Baena, Ah, no, no lo vais a ver. ¿tornar als assajos o que el Castelló munti a segona? ¿Tornar a Sajor o qué? O que el ¿O que el Castelló Castell? munti a segona. Ah, a Sajos. No, no Sembla. sé què de què respondre ell. Igual va dir ell que s'aguanta una miqueta a Sajos i que puja el Castelló. Sí. Jo a Sajos. Si preguntares a Martí, al meu fill, te diria igual que el Castell, igual te diu que el Castelló, però... I no sé què de què respondre Héctor. Però jo sóc d'assajos. I Estic mira que educat. sóc soci del Castelló, eh? Comenta Isabel que quiere ir a misa. Queremos ir a misa. A mi se'l cau. Pues bé. Avui el que dic, sembla que no tenim molta gent Ni preguntant. a parròquia. Sí, avui están en misa. Pues bé, moltes gràcies. No, res, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per l'entrevista. Ens veiem dins de poc. Ciao. Sí, però bé. Això esperem. Mira, comenta Suso que la nostra missa és l'assaig. Passat, sí. Bé, doncs. Moltes gràcies, Enric. No, gràcies a tu, Jaime. Ens veiem Adéu. aviat. Adeu.